eh? Perquè s'associa aquesta, aquest soroll de patates amb les franges. Me va a meter mi un pato que ya verá. La actriu aficionada al presentar el paquet de la Glòria, que estava en blanc, i la consagrada diva va accedir a sortir a l'escenari fent veure que ajudava. La actriu aficionada ja ho pot dir ja. Pitjor, que vosaltres també sou aficionades i no veu que...